La ciutat de Barcelona ha engegat 36 operacions mediambientals que, per la seva qualitat, han estat seleccionats pel programa operatiu Cohesió FEDER 2007-2013, amb càrrec al Fons Europeu de Cohesió. Barcelona hi participa en projectes de les tres prioritats comunitàries que té el Programa Mediambiental i de Desenvolupament Sostenible de la Unió Europea. Millora de la gestió dels residus sòlids, xarxes de distribució i millora en la gestió de l'ús de l'aigua potable, millora del sanejament i la depuració de les aigües residuals. Estem davant del centre de neteja del Parc de la Primavera. És el centre que dona servei a tot el servei de neteja viària del districte de Ciutat Vella. És un centre que funciona des del desembre de l'any 2007. Disposa de 4.400 metres quadrats. És el més gran del seu tipus de la ciutat de Barcelona i té com a característica que té servei 365 dies l'any, 24 hores. Ara ens trobem a la zona d'aparcament de vehicles. En aquest centre, que es desenvolupa pràcticament tot ell en planta soterrani, tenim més de 100 vehicles al servei de neteja viària. Més de 70 d'aquests vehicles, és important el fet que són vehicles elèctrics. Aquests vehicles surten diàriament i aquí hi ha l'estació de càrrega de tots els vehicles. A més, és important dir que aquí tenim a la vora de 300 operaris treballant, diguéssim, durant la setmana. Importants d'un parc de neteja tenim el que és la zona de taller, on es fa tema de manteniment de vehicles i petites reparacions. Evidentment, a part del tema aquest de les reparacions, també és importantíssim el rentat de vehicles. Aquí és on diàriament es treballa, en torn de matí i tarda, amb el rentat de tant el que és la part interior i exterior dels vehicles. A més, també, com ja com a últim tema important d'un parc de neteja, és sempre la transferència dels residus dels petits vehicles a el que serien uns contenidors grans de 30 metres cúbics per portar les plantes de tractament. Actualment estem construint un nou centre de neteja al barri de Sant Gervasi i la Bonanova. Es tracta d'un edifici soterrat que permetrà la construcció en la seva superfície d'un nou jardí urbà. El jardí s'ha dissenyat de manera que s'adapti el màxim possible a la topografia existent del terreny. El centre disposarà d'un sistema de climatització mitjançant bombes geotèrmiques. Aquest sistema permetrà aprofitar la temperatura constant del subsòl per calentar l'aigua calenta sanitària i condicionar l'aire interior.